Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmiques i amics i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Avui tenim així un convidat més, un convidat molt especial, com tots els que tenim en qualsevol de les nostres entrevistes, i quan vulga, endavant, que pot presentar-se. Hola, què tal? Soc Xavi Serra, soc el creador de Malalt de Falles, tinc 31 anys i soc enginyer en informàtica. I fa 10 anys vaig decidir que faltava un espai digital per a parlar de falles, per a donar opinió, visió diferent al tòpic, i, per descomptat, en valencià, la llengua de les falles. Molt bé. Malalt de Falles naix com a blog, però podríem dir que és una xarxa social, no?, pràcticament, perquè està present en moltes xarxes socials, està present en Twitter, està present en Facebook, a YouTube també, però naix com a blog d'internet, suposo que és un blogspot, no?, un WordPress o un... Sí, un blogspot. Un blogspot com qualsevol altre, i comença la seva trajectòria en febrer de 2006, si no m'equivoque. Exactament, ara fa més o menys 10 anys. I, bueno, pues, Malalt de Falles, en principi, naix perquè un servidor pues, té una afició molt gran a les falles. Des de ben xicotet, el típic passeig que te fan tots pares per les falles de València, jo veig aquestes coses tan grans, tan espectaculars, i me vaig encisant d'aquest esperit de la falla, realment, que al final és el nucli de la festa. I a poc a poc, pues, aquestes cosetes que són tan pues, passejos de mitja hora, tres quarts, jo que sé, una coseta per les falles principals, se converteix en una afició molt, molt gran, fins al punt de que mos pare me diuen, mira, bonico, vés-te'n tu soles a passejar perquè nosaltres no aguantem el teu ritme ni res. I a partir d'ahí, pues, bueno, jo, per la meva professió, que soc enginyer en informàtica, veig adient crear una plataforma en internet de falles, perquè realment no existia res, era una plataforma... nova, ja que el valencià en les falles, per desgràcia, el cap i casal és prou, era, ara està millor, era prou inexistent, i pense que una plataforma d'opinió amb una visió diferent al tòpic que se venia des de l'oficialitat o des dels mitjans oficials, i en valencià era una cosa interessant, era un projecte interessant, i així naix com a un blog en articles llargs, en articles divertits, en articles d'opinió, en articles canyers. Ja naixen les primeres crítiques que me fan, perquè, evidentment, és com xoca això de crear una cosa diferent. En qualsevol àmbit i en les falles més. I bé, va creixent i la seva evolució natural va cap a les xarxes socials, perquè al final la gent, en lloc de llegir textos llargs, llevat d'excepcions, vol la immediatesa del tuit, la immediatesa de la imatge, la immediatesa del vídeo... I és l'evolució natural. A mi m'agradaria algun dia, o bueno, estic en idea de reprendre el blog, de pegar-li un poquet a la reflexió més tranquil·la, però sí que és veritat que avui en dia les xarxes socials són imperants i en el món de les falles han crescut una autèntica barbaritat. S'han creat moltíssims Facebook de falles, moltíssimes plataformes, que un poquet podríem dir que un servidor és el pioner, però hi ha molta gent que hi ha darrere per a crear aquest ecosistema de faller en xarxes socials, per dir-ho d'alguna manera. Perquè, de fet, recentment s'ha estrenat com una espècie de xarxa social aposta per a comissions falleres, no? Ara no me recordo el nom. És una aplicació de mòbil que es per a tindre connectada tota la... Sí, és aquesta aplicació, es diu Traca, ha sigut molt famosa perquè ha revolucionat un poc la comunicació en el món de les falles, perquè d'un grup de WhatsApp pur i dur ara s'ha passat a una aplicació que te pot avisar de les notícies de la teva comissió, que pots introduir publicitat, i jo que tenia els meus dubtes, sincerament, perquè és molt faller això de pagar, perquè és un món que l'economia està prou fotuda, si en el món normal està fotut en les falles més, pues ha tingut una acceptació prou gran i les comissions crec que són, no sé, si més de 100 comissions arreu de tot el territori que l'han contractat i estan funcionant. En la qual veus que el món digital i les falles és un món completament compatible, encara que a priori digues, no, el món de les falles és massa tradicional i no pot entrar en eixe món de les falles, en eixe món digital, però funciona perfectament. I, molt bé, tornem als inicis de Malalt de Falles com a blog d'internet. I comentaves tu la canya que tu clavaves i la canya que te clavaven a tu, podríem dir. Sí, jo me recordo
Ara ho recordo en gràcia, en el seu moment me va afectar prou, perquè, evidentment, dies no era necessari, però els atacs de, no, és que este és un catalanista, és un terrorista, m'han arribat a dir terrorista, vull dir, que dius, jo sóc la persona més pacífica que m'ha parit. Però sí que és veritat que aquest discurs en valencià i en les falles pues, era un poquet, per al cap i casal, dur. I el no seguir la línia oficial i el criticar certes coses, a vegades en un to difícil o complicat, o el dir-li, més que el to, dir les veritats de les falles, que moltes vegades s'amaguen perquè no se vol dir no, és que les falles hi ha coses roïnes, com en tot el món. Moltes vegades m'han creat situacions curioses. Recordo en un congrés, bueno, una espècie de xerradeta que se va fer de falles, que després vaig fer la crítica en el blog, i el president me va agafar i me va dir no, és que esto no és aixina, tal, i com reprochant-me un poquet la crítica, quan realment el que llegies era exactament el que havia passat. Però bé, al final el que ha passat és que la gent ha acceptat que se pot donar una altra visió, una altra opinió, una altra crítica, per què no? Perquè al final les falles són crítiques. I, bueno, pues, pareix que aquest espai ha funcionat, perquè al final, en la constància del treball, en el dia a dia, ja són vora 10 anys. En el qual, algo hauré fet bé per a estar ahí. No sé el què, però algo hauré fet bé. I en parla de la crítica, diguem, dels sectors, podríem dir, més tradicionals, o potser més conservadors de les falles, però també han hagut polèmiques en sectors progressistes de les falles, podríem dir. Sí, perquè és veritat que la festa de les falles ha sigut la gran oblidada per part de sectors progressistes del nostre territori, ja bé siga a nivell de ciutat o a nivell d'autonomia, perquè les falles estaven vistes com una cosa coenta, barroca, una cosa de dretes, que les falles sempre de dretes, i ara, afortunadament, en el treball de molts, pareix que això està canviant, que per fi han obert els ulls a cert sector de la població i veuen que les falles és un treball, un àmbit de la societat que no cal oblidar, l'àmbit festiu. I ara pareix que hi ha moviments d'esquerres, o moviments progressistes més que d'esquerres, que estan entrant o estan intentant fer coses diferents, les falles populars, no sé, les falles IMC, que no són progressistes, sinó que tenen una altra visió de vore, i estan aportant més pluralitat a la festa. O almenys més pluralitat de cara a l'exterior, perquè internament la gent que vivim en aquest món veiem que no és tot com se ven de les falles, són de dretes, són barroques i tal, no. Hi ha moltes més hi ha molts micromons dins de les falles per a titular les falles són de dretes, simplement. Potser podríem enfocar-ho també d'una manera artística, no? Vull dir, n'hi ha falles potser que són més avantguardistes o més innovadores o que s'enisquen més del cànon que no... Exacte. Bé, és que en estos últims 10 anys han conviscut models com Nou Campanar, que ha sigut el paradigma de la barbaritat i de l'exageració, que també ha tingut els seus punts positius, però bueno, això seria un altre tema, i han conviscut pues, a 200 metres d'aquesta comissió, una comissió com Castellfabib Marquès de Sant Joan, que ha plantat falles completament trencadores en materials reciclables i que ha tingut una projecció a nivell internacional, no estem parlant de a nivell estat o a nivell autonomia, sinó a nivell internacional, brutals. I dius, és possible aquesta convivència. Altra cosa és que les ments tancades no són capaces de veure que en 380 comissions, més de 380 comissions que hi ha en València, tot cap. No és necessari que hi hagi solament un model únic i autèntic o genuí de falles. Si és que al final, en els anys 70, se plantaven falles més modernes en moltes ocasions que ara. I podríem anar a la plaça de l'Ajuntament, en Ricardo Robert i en molts altres models, però hi ha gent que, pues, bueno, o bé no llig o bé no vol veure el que n'hi ha, però és així, existeixen molts models de falla, sobretot de falla, i de pensament ideològic en les falles també. I, de fet, és la repercussió que han tingut els cadafals de Castellfabib, de fet, ha rebut atenció no tant des d'àmbits de l'art o de gent que li agrada les festes o del foc, perquè ara que està de moda el Burning Man, l'atenció que ha rebut Castellfabib ha sigut des del món de l'arquitectura. Exactament, de fet, el seu màxim valedor a nivell artístic ha sigut Miguel Arraiz, un arquitecte que era faller, però bueno, això el que genera és que tota una part de la societat que no estava interessada per les falles diu, hi ha algo que me pot interessar, i a partir d'ahí, d'aquest ganxo, han entrat i és el que interessa, que per diferents visions tota la societat puga veure's inclosa o implicada en les falles, perquè al final moltes vegades diem, no, és que en les falles ens anem a esquiar i tal, no? Però és que ara hi ha gent que s'anava a esquiar que diu, bueno, vaig a quedar-me i vaig a veure este circuit de 10 o 15 falles que fan coses diferents i me sent bé dins d'eixa festa, cosa que abans era més complicat, era més difícil. Avui en dia jo penso que qualsevol persona en qualsevol classe, condició social, ideologia política pot veure's
inclòs en la festa. Altra cosa és com se ven des de l'oficialitat o com s'ha venut, que això seria un altre tema. Molt bé. Continuem parlant de polèmiques. La primera polèmica que vas tindre, si no m'equivoque, va ser quan cremaren parcialment la falla de l'Ajuntament de l'any 2006. Exacte, justament crec que és el segon article que publique. Quina casualitat, que va ser justament a l'inici del blog. I bueno, al final, evidentment els inicis són durs i hi havia gent que justificava inclús que se cremara la falla municipal, perquè veges tu que això és total quina pèrdua de diners i tota la pesca. I al final jo dic, si tu un treball teu, que t'has estat treballant molt de temps, ve un imbècil o un impresentable i tira algo i te ho crema o te ho destrossa, com reaccionaries? La màxima d'esta festa al final ha de ser el respecte. Evidentment, fa 10 anys les coses eren molt diferents a com són ara. I és curiós perquè fins i tot companys meus de la facultat, d'on se va crear el blog, eren els que comentaven i deien, no, és que això és injustificable, que les falles no valen res, que se tenen que tirar a terra. Mentalitats de gent inclús universitària. Que és dir, gent que en principi ha de tindre una mentalitat més oberta, era com, no, les falles fora. Bueno, afortunadament avui la universitat està molt més implicada a tots els nivells en la festa i, com comentava abans, és molt positiu per a la pluralitat de la imatge de les falles. Molt bé, si vols, comencem a fer un repàs un poquet cronològic de la trajectòria. Uh-huh. Estem en l'any 2006, hem creat el blog, hem tingut el feedback positiu i negatiu tant de anem a dir-li ortodoxa fallera com del món antifalla. Uh-huh. I bé, comencem des del principi. Quins eren els teus objectius a l'hora de crear Malalt de Falles? Tres principalment. Crear una plataforma d'opinió. Tenia clar que no volia actualitat, encara que ara ja toca actualitat. La segona era donar una visió diferent al tòpic de les falles, perquè al final solament se parlava de la fallera major i dels actes oficials i no se mostrava moltes coses que estaven amagades. Això que se coneix com a friki fallerisme. Sí, que això també seria debatible, perquè al final els frikis han fet més per la cultura de falla que molts anys de moltes revistes consolidades de la festa. I se denosta el friki, picant-li aquest adjectiu de friki, però molts artistes haurien d'agrair el treball dels frikis per la potenciació que s'ha fet de la cultura de la falla. I l'últim objectiu, pense que és que, bueno, no era un objectiu, era una cosa natural. Al final, jo m'he educat en valencià, he viscut en valencià en casa, lo qual per a mi era natural, el fet de parlar de falles i en valencià. De fet, sempre ho dic, jo no concebisc les falles en altra llengua que no siga el valencià. I aquests tres punts, opinió, una visió diferent del tòpic i el valencià. I això és, diguem, els pilars fundacionals de Malalt de Falles. Que, de fet, la concepció del valencià com a llengua pròpia de les falles és una cosa que estava en els estatuts de Juntes de la Falla, si no m'equivoque, uh-huh, des d'època del senyor Lizondo, que no té gens sospitós ni de catalanista ni de progressista. En absolut. El problema és que, clar, les falles s'han utilitzat políticament, encara que s'han utilitzat i se continuen utilitzant d'altra manera, però bé. I el valencià era una arma política i en la festa, que és un element de sentiments, d'exaltacions, de moments de controvèrsies, el valencià s'ha utilitzat com a arma, i això ha sigut un error, que ho hem pagat en tots els nivells de la societat, però les falles, diguem que ha sigut més evident, perquè pues això és un col·lectiu molt potent, molt poderós, i en el seu moment se me van donar compte la dreta, sobretot, o la dreta regionalista, de que era un element a utilitzar. Afortunadament, avui el valencià, a pesar de tot, està prou més normalitzat en les falles de lo que se puga pensar. Molt bé. Continuem en 2006, se crea el blog en una vessant que pot ser primava l'opinió, que també pot ser el que podia diferenciar-te d'actualitat fallera o de lo que estàvem acostumats. I diguem que a partir d'ahí comences a tindre una presència molt potent en una sèrie de xarxes socials, Facebook, Twitter... Podries contar aquest procés com... Sí, al final, bueno, jo recordo que vaig crear el Facebook en 2007, aprofitant un viatge a França, que vaig estar d'Erasmus allà, i la distància, pues, al final, te fa buscar la manera de connectar com sigui en la festa. Vaig crear aquesta plataforma, que en principi era molt, molt humil, perquè evidentment no arribava a ningun puesto ni res, i poquet a poquet, a base de constància i de mostrar... Sobretot, jo penso que un dels pilars importants va ser el recolzar a la comissió de base, el anar
traent tota aquesta informació o totes aquestes activitats que feien les comissions, interessants, però hi ha moltes que no, que realment fa que te crees una base de treball, perquè al final l'oficialitat és molt bàsica, que fa quatre actes i ja està, però la comissió necessita d'alguna plataforma que traguera tota aquesta informació o tota aquesta repercussió cap amunt. Quan vinc de França, pues, evidentment el que em dedico és molt anar a acte, casal per casal, m'he xafat una barbaritat d'actes, en el qual aquest contacte que fas t'ajuda que comencen a enviar-te informacions, que conegues artistes, que conegues a gent de les falles de base, que al final és un món molt diferent que el de les falles oficials, que les falles de dalt, i diguem que se converteix en una referència a base de constància i de treball, perquè al final sense eixa constància, sense eixa treball no fas res. I en Twitter, pues, pràcticament igual, crec que se crea en 2009, comença en un article del Valencià en la falla de la tenda de Benimamet, i ahí el que faig és crear una comunitat. No hi havia una comunitat de comissions falleres en Twitter, i poquet a poquet vaig animant a la gent que se vaig pujant, i pues, avui en dia són més de 800 comissions, bueno, no, 600 i pico comissions les que estan, a base de treball poquet a poquet, i de crear un estil diferent, sempre no anar per lo que marca la gent, sinó l'opinió diferent o la visió diferent, que és el que ha fet de Malalt de Falles com una referència a nivell de xarxes socials, sense cap dubte. I és curiós que comentes com les xarxes socials, diguem, han servit per a moltes comissions a visualitzar la seva feina, fins i tot cultural de base, no? Que és molt desconeguda perquè no tenia mecanismes. I això també ha sigut una de les teves crítiques que has fet molt sovint a certa progressia antifallera de no haver xafat un casal en la vida i de no haver... Sí, a mi me fa gràcia quan se comenten moltes coses de les comissions que dius, no, és que, pues, per exemple, les falles són tancades. A mi en la vida m'han tancat una porta d'un casal. En la vida. I saben la gent com pense, saben com opine, i he entrat en casals en els quals distaven, les persones que hi havien dit distaven molt del meu pensament. I quan escoltes, no, és que les falles no obrin les portes o tal, és simplement mentira i desconeixement. Que evidentment aquesta imatge també s'ha forjat en les carpes famoses que són tancades i tal, jo no vaig a discutir, però les falles són tot un any i és una cosa que la gent s'ha de mentalitzar, i durant tot aquest any se fan moltes activitats i se fa molt de barri i molta activitat. Recorde un comentari de Jesús Peris, president de l'ADEF, que ficava en comparació el desayuno con viandantes, o no sé, una iniciativa d'Estal, de l'arquitecte Estal, que era molt molona en tal de que se desdichonava en el carrer i que se feia així una cosa molt xula, i ell deia, però bueno, si és que això les falles ja ho duen fent des de que varen començar, si al final és el dinar en el carrer o el desdichonar o la xocolata dels xiquets, però si ho fa una certa part de la societat és molt moderna o molt hipster, però si el fan les falles és una cosa coenta i avorrida. No ens enganyem, si és que és el mateix. Li llevem el llacet o li fiquem un altre embolcall a la història, però al final és el mateix. I les comissions això ho duen fent des de sempre. Que s'han equivocat en els passos de cara a la societat? Sí. Però que el treball de barri que fan és increïble, i això està per descobrir. El problema que passa que sempre ens quedem en l'oficialitat i en les falles d'especial. No, baixem aquest nivell, baixem als casals que treballen en el barri i descobrirem que és una de les xarxes veïnals més potents que tenim en València i en tota l'autonomia, no ens enganyem. En tots els pobles les falles fan una labor social increïble. I social, quan dic social, dic a tots els nivells de la societat. Sí, de fet, en el meu barri, diguem, la falla del barri, jo considero que no ha destacat molt en allò que podríem dir alter falla o en cap altitud alternativa, però recentment s'han dedicat a fer anualment, per tots sants, una espècie de mercadet medieval, i la cosa té molta gràcia. Clar, és que al final, i iniciatives solidàries, concerts, ara en Nadal, ara que estem en Nadal, hi ha una xarxa de belens increïble. Ja no estem parlant del de Natxordana, que és tot el món va veure, sinó vés-te'n al Cabanyal. Hi ha comissions que han fet, Barraca Espada, per exemple, ha fet el Belén de Star Wars, de la Guerra de les Galàxies, una cosa xulíssima. Bueno, pues això també és fer barri, obrir el casal, que els xiquets vagin a veure el Belén, i per desgràcia això no ho coneix la gent. O, no sé si no ho coneix, no ho vol veure, no sé en quin punt està això realment. De fet, has comentat, les comissions no te tanquen la porta. A mi no m'han tancat mai la porta, però jo sé que m'he trobat portes tancades perquè, per exemple, fa poc anir a veure el Belém d'una comissió del meu barri i, clar, jo anir de matí i ells obrien de vesprada, òbviament estava tancat,
però és curiós perquè ara recentment regidoria, pues això, suposo que serà també regidoria de festes, ha muntat dins de lo que és l'Ajuntament un belén molt bonic i molt, molt ben fet. Les cues que hi ha a la part de l'Ajuntament són increïbles, homèriques, però després te pots anar, és que al teu barri, al barri de qui siga, te pots trobar que n'hi ha uno o dos o tres belens fets per falles i que són igual de xulos. Sí, la veritat és que sí, perquè, i a més, és un, te ho ofereixen, el 99% és de bades, vull dir, obris la porta al casal, entres, i au. També és cert que les falles no han sabut canalitzar o trobar una plataforma per a traure tot això a la llum i vendre els aspectes positius de la festa. I en això les comissions i la festa en general hauria de reflexionar de com se comunica a l'exterior i què se comunica a l'exterior. Que al final solament deixen les coses de les falles molesten, les falles produeixen problemes, però tampoc sabem vendre aquest paquet de coses positives i treure-les cap a l'exterior i que la premsa les compre, que això també seria un altre anàlisi. Pot ser Junta Central Fallera ha creat un model que va molt a la figura de la fallera com a, bé, com a representant de la festa i ha deixat de banda... Sí, al final, i a més, en l'actualitat, per desgràcia, en el canvi, hi ha hagut canvi, però no tant com s'hauria d'haver esperat. Què passa? Que el que ven és la fallera major. Però per què ven? Perquè sempre s'ha potenciat, s'ha destacat, s'ha fet tot al voltant d'eixa figura. No s'ha fet al voltant de totes les activitats culturals que generen les comissions. Clar, al final, any rere any de fer això, crea una imatge, crea un estat, un marc de referència que diuen els sociòlegs, que és la fallera major i les activitats oficials d'això. Però no se dediquen a traure tot el potencial que hi ha baix. Evidentment és complicat treure de 380 comissions tot, però sí que se podria destacar coses que se fan i mostrar-les i enviar-les cap a fora, perquè al final les comissions són xicotetes algunes i no tenen la capacitat de ni editar una nota de premsa ni enviar un comunicat, i Junta Central Fallera en certa manera hauria d'ajudar o de canviar, diguem, el model de comunicació, sobretot per a mostrar unes altres falles que existeixen i que estan ahí. Caldria potenciar la cultureta fallera o...? Sí, la cultureta a vegades hi ha una espècie de... Pejoratiu, però la cultura de falla, que a mi m'agrada dir la cultura de falla, parlant de falla com el que és la creació artística i també la comissió, pense que són els valors que s'haurien de vendre de la festa. Recentment un publicitari deia, és que no sabem quins valors estem venent de la festa, estem com desorientats, no hem definit una estratègia per a vendre la festa. Entorn a la marca de falla i a la marca del barri, de la comissió de barri, se podria generar moltíssimes sinergies positives de les festes. I així, per exemple, estudis fallers, com funcionaria ADEF? Com... Perquè, en certa manera, ells són la... És el que ha passat moltes vegades així en València, no? Que n'hi havia la cultura oficial de la conselleria, les regidories, etc., i l'associació cultural, diguem-li Salvem, diguem-li com siga, uh-huh, que funcionava, diguem, fent el programa alternatiu. El rol de l'ADEF ha sigut molt important, perquè ara precisament crec que han complit 25 anys, ha dignificat la festa de les falles, però també és cert que moltes vegades, i no és una crítica sinó una manera de veure-ho diferent, ha estat allunyada certes persones o certes figures de l'ADEF allunyades de la base de la festa. I han volgut crear una visió molt l'ADEF, per dir-ho d'alguna manera. No és una crítica, sinó un allunyament de la base de la festa. Afortunadament han entrat noves persones en l'ADEF, que les conec i, bueno, evidentment estic en contacte amb ells, que han, diguem, calmat aquest paisatge d'ADEF com un tòtem inaccessible. I avui en dia l'ADEF fa coses molt importants com la divulgació de la història de les falles en les comissions. Fan xarles, inclús a la fallera major li han donat una xarla de la història de les falles. O llibres com el de Vicente Luna, un artista faller. Vull dir, al final han baixat a fer coses molt positives. L'ADEF, el problema que està generada o està concebuda com una associació d'estudis i a nivell de diguem, publicar algo científic, està molt bé, però és un altre model diferent de la base de la festa. Sí que és cert que hi ha elements que connecten això, però és un altre element. La veritat és que ara en el nou govern han canviat completament la seua posició. Antes eren els apestats i ara estan, vamos, són els niños mimados, per dir-ho d'alguna manera, que se prenga bé el que estic dient. Però bueno, la seua labor en general ha sigut molt positiva per al món de les falles.
És que lo de los niños bien també podria estar molt relacionat en el model de falla que s'ha hagut, perquè era un model de falla molt relacionat en el poder, i aclararà la gent que fa, ara mandan los rojos, quines són los rojos, i van a Perales. Sí, el problema és que també, i no tinc problema en dir-ho, l'actual govern, a vegades no saps diferenciar en quin límit hi ha DEF, govern, és tot com una maranya. Sí que és veritat que les persones que estan són persones molt vàlides, però se va criticar en el seu dia el col·locar a certes persones en certes posicions en els anteriors governs, i l'actual govern ha fet, si no igual, algo molt paregut. En seguida s'ha vist com en molt poc temps s'ha canviat tota l'estructura, que feia falta, això és innegable, però s'ha col·locat, o s'ha ficat en certs llocs de responsabilitat a càrrecs molt importants de la DEF, en la qual el món faller ha vist com una mateixa cosa a DEF, govern, compromís, i pense que no ha sigut molt positiu això, perquè la imatge de la DEF, el prestigi de la DEF, que el té i molt, cau en aquesta imatge de fusió, de massa, en la qual no hi ha diferència entre Junta Central Fallera, Ajuntament de València, no sé, és tot una massa que jo pense que s'hauria d'haver diferenciat un poquet més, sobretot per estètica, per diferenciar-se del discurs dels anteriors governs. Sí, que pot ser tenen un prestigi en el medi, fins i tot acadèmic, sí, que podria justificar la seua situació actual, però, clar, la gent veu, en plan, el que la gent veu, són els afins i estan... Sí, evidentment, des d'un punt de vista objectiu, són persones vàlides, però, clar, quan durant molts anys has mantingut un discurs, sobretot elements de la DEF, han mantingut un discurs molt crític i molt vàlid, i ara passen al poder i s'han canviat certes actituds, dius, com és possible que en tan poc de temps certes opinions s'hagin variat o tal solament per accedir al govern? Però, bueno, el que hi ha que tindre clar és que la DEF és més gran que el que hi ha ficat en l'Ajuntament, que és una associació molt, molt més extensa, i que la seva labor, la seva tasca, millor dit, va més enllà de l'anècdota de que avui estiguen en algunes persones estiguen en l'Ajuntament. Tenen tasques a nivell de Gandia, Borriana, de n'hi ha, vull dir. Podríem estar tot un programa dedicant a tota la tasca molt important de la DEF. I clar, la següent pregunta, que per a tu no, però sí que podria ser una pregunta trampa, és, realment n'hi ha un món, anem a dir-li, progressista o cultural, faller, que justifique que se puga posar altra gent que no siga DEF en aquestes posicions? O... Sí que hi hauria. Jo penso que sí. Hi ha gent molt vàlida en el món de les falles que podria ocupar els càrrecs. Què passa? Que al final, que, com tot, se separa entre eres dels meus o no eres dels meus. I això és molt trist. Hi ha gent molt vàlida que han d'atent juntes entre la fallera, que no té res que veure en la DEF, i ahí se demostra que no és necessari tirar només d'eixa pedrera, diguem, de món progressista, perquè en el món de les falles, o en el món de la DEF o dels estudis fallers, hi ha moltes pensaments i moltes visions, no solament la visió de compromís. Vull dir, hi ha gent que no és ni afiliada ni té res a veure, i fa la seva tasca i la continuarà fent sense cap dubte. Perquè si us dic que en Junta Central Fallera, una de les primeres coses que feu fuser quan entrar és, en principi, fer una directiva més o menys plural, no?, en gent de pocs palos. Sí, és una de les coses que se pensava que no, és que va entrar el nou govern i van a ser tots dels meus. No, és que hi ha gent que en la vida votaria compromís en aquesta directiva. I hi ha gent del PP i està ahí. Sí, estan allí i no hi ha ningú problema. El problema l'han tingut altres. També és cert que és un moviment polític molt interessant, perquè al final, molt, molt interessant, molt intel·ligent, perquè dius, antes de que me vaig anar a dir res, fiqué tot un ventall d'ideologies davant de la directiva, en el qual els sectors més conservadors de la festa, diguem que se van a veure parats de dir, no, és que sempre has ficat els meus, no, mira, així hi ha dels teus també. Hi ha més gent que té un pes en la festa molt important i que sap calmar, i que de fet està calmant, molts elements que d'altra manera serien incontrolables. Estàs escoltant La Represa, un programa de Trellat. Molt bé, i continuem en el programa, un programa especial perquè estem mesclant fets expositius, opinió, un poc de tot, però continuem en la nostra cronologia.
Estàvem parlant del teu paper en xarxes, que de fet podríem dir que aquesta entrevista és un poquet un exemple de com funciona tot, no? Perquè un dia se fa divulgació de fets històrics, un altre dia se fan opinió sobre actualitat. Quines diferències n'hi ha, pot ser, entre el tipus d'informació? Perquè, clar, no és el mateix Twitter en 140 caràcters o 121 enllaç que un blog on pots escriure tot el que vulguis, o el Facebook, que tampoc té limitació de caràcters, però està clar que és un mitjà un poquet més curt i, per tant, no es dona tant per a la reflexió com pugui ser el blog. Jo, per exemple, la diferència que trobo entre Facebook i Twitter a nivell de les falles és que Twitter té dos objectius principals, o almenys és el que jo he gastat. Opinió crítica o visió diferent i immediatesa. Immediatesa a nivell de coses tan extravagants a priori, però que han funcionat molt bé, com retransmetre una planta, cosa que ha tingut un èxit brutal i és una cosa de les que més orgullós estic, o retransmetre una exposició del Ninotti que siga trending topic a nivell nacional, vull dir, estatal, perdó. I evidentment dius, Twitter, falles, exposició del Ninot, ostres, quina mescla més rara. No, funciona. I funciona molt bé, perquè al final la gent li agrada veure les falles, la gent que està fora de les falles està molt aliena a totes les polèmiques intrafalleres, que moltes vegades són completament absurdes, i li agrada veure la falla. Al final és el que t'agrada veure en el carrer, veure l'ambient i tal, i quan arriba l'exposició del Ninot i arriba aquest primer Ninot i la gent està com exaltada, oh, arriba el primer Ninot i tal, que al final no deixa de ser una xorrada, que és agafar l'artista i el clava al seu puesto. Però sí que és una manera de destacar o de centrar el discurs en l'artista, en la falla, i en aquest acte xulo de que a la gent li agrada, perquè més popular que l'exposició del Ninot, que n'hi haurà? La mascletà... la crema, pot ser. La crema i l'ofrena, però l'ofrena en un altre àmbit, diguem. Aleshores, Twitter funciona molt bé en això. Facebook, pues bueno, a mi m'agrada molt enllaçar articles que n'hi ha per ahí de coses molt interessants. Comentaves abans el Burning Man. El Burning Man és, diguem, és la notícia ara estrella de que les falles i el Burning Man, un festival a nivell mundial, se connecten. Però bueno, traure aquests articles o aquest reportatge de fotos, per exemple, d'una dansa, d'uns balls, d'un taller faller, d'una presentació d'esbossos, coses que, com comentàvem, estan molt amagades però que se trauen a la llum. Facebook, diguem que és més per a la reflexió calmada o diguem per a estar sentada davant de l'ordinador i posar les teues fotos, ficar-li m'agrada, i Twitter és per a estar en el mòbil, vull dir, per a veure el que passa al moment en el món de les falles i per a llegir ràpid. Al final, l'ús que se li dona a les xarxes socials en altres àmbits és el mateix que se li dona en les falles. Simplement en les peculiaritats i sabent, diguem, la comunitat que n'hi ha i les implicacions que té les falles. Però no hi ha molta diferència. Que això de retransmetre l'exposició del Ninot, el fet de muntar l'exposició del Ninot, és també pot ser el que comentàvem abans de la xocolata, no? Que la xocolata, si apareix en Malalt de Falles, és una xocolata, però si apareix en València Plaza és desayuno con viandantes. Sí, és el mateix. Al final passa que és un acte tradicional que se li dona un toc de modernitat o d'actualitat, perquè al final el concepte modern és molt més extens. I afortunadament la gent ho rep bé. Hi ha gent que pues, diu, no, és que li vas a llevar la gràcia o l'emoció, que en certa manera és veritat, però s'ha demostrat que gràcies al treball, no només meu, sinó de molta més gent, l'exposició de Ninot no ha anat a menys, sinó al contrari, ha anat a més. I les xifres de visitants, ja veurem este any en el canvi, però les xifres de visitants any rere any continuen augmentant i no paren perquè dos dies estiguen passant fred enfront a una carpa de Nou Centro fent fotos a Ninots. En absolut. Ha sigut molt positiu i continuarà sent, ho pense. Perquè, de fet, la retransmissió de l'exposició del Ninot no deixa de ser, i damunt d'una manera menys gràfica, que pugui ser la galeria fotogràfica de Sandra Digital o de qui siga. Exactament. Que això és més spoiler, podríem dir, no? Sí, perquè sí, sí. Si jo veig totes les fotos, no fa falta que vagi. Clar, la gràcia de la recepció de l'exposició del Ninot i aquest cas concret és que poses a l'artista i a la seva obra, perquè moltes vegades l'artista no eix en la foto. I està bé que al final l'artista tingui el seu protagonisme i sàpiga que la gent sàpiga qui és, qui fa aquestes coses, que no és una cosa espontània que apareix en el carrer i ja està, sinó que hi ha un treball, hi ha tota una cultura, un art darrere. Jo penso que és molt interessant. I continuem en Twitter, ha hagut diverses campanyes. Abans has esmentat en un tòpic nacional una retransmissió de l'exposició del Ninot, que és una cosa aparentment surrealista. Però també tenim la iniciativa Falles Are Coming, no? Que vas fer junt d'Eugeni Alemany, pot ser? Sí, realment Eugeni, com sempre se tira al rotllo en totes aquestes coses, me va ajudar prou.
Realment, Falles al Camí naix d'un grup de xarxes socials que se va crear, una comunitat de gestors de comunitats de falles, que naixen en Junta Central Fallera, en un curset que se fa per a formar. I bueno, pues decidim entre uns quants el que hi ha que manejar algo per a que abans de la crida, que és l'acte, diguem, que marca l'inici del ritual de les falles, se manege o se puguen conèixer. I decidim que siga en anglès, perquè volíem eixir fora, que sempre ens quedem en l'àmbit de la ciutat o de l'autonomia. I bueno, pues va ser molt, molt comentat, va tindre una acceptació molt, molt gran, van tindre algun error de llançar-ho molt prompte i que al final se va expandir massa en el temps, però la repercussió tan gran va ser que va arribar a eixir en portada, bueno, en portada, no sé si en portada o en un article del Mundo, de Daniel Borràs, cosa que va dir, bueno, hem passat de la virtualitat de les xarxes al paper, que és com qui valida, diguem, les notícies. I això és un bon exemple de com creant comunitat, de com una comunitat molt activa, com és la comunitat de les falles, pot aconseguir coses molt grans a nivell de promoció. I ara estem en el procés de la UNESCO, en una altra campanya, que és les Falles UNESCO, que tot el món està a tope, fa uns anys ningú li feia cas i ara està tot el món a tope, i ha sigut molt important aquesta campanya perquè ha conscienciat o realment ha baixat la candidatura de la UNESCO, que era una cosa que estava molt dalt, l'ha baixat a la base de les comissions, i ara per fi se comencen a creure que les falles poden ser patrimoni material de la UNESCO, i que és molt important, perquè no solament és que te declaren, sinó tots els valors culturals o la implicació que du això. Te poso, per exemple, de la implicació de les comissions, que en una presentació dels vossos una comissió va ficar el vídeo de la UNESCO en mitjan del seu acte. Vull dir, això significa, això és un bon exemple de que per fi ha calat aquest missatge i ha baixat al món de les comissions, i tot gràcies a les xarxes socials principalment. I una cosa un dubte que tinc jo quan comentes totes aquestes campanyes és el teu públic en aquestes campanyes més mediàtiques, perquè tu ara mateix en Twitter tindràs uns 8.000 followers, 9.000 o... Estic ahí a punt dels 10.000. A punt dels 10.000, o sigui, que eres el segon Twitter més seguit després de Juntes en la Fallera. Exactament. I així la pregunta és, quan venen estos, diguem, pelotazos de repercussió, el teu públic seria, a lo millor, la comunitat de tuiters valencianoparlants, que més o menys sabem qui són i que és una comunitat a banda i prou activa? És la teua comunitat fallera? Són les dos? Per a construir una comunitat tan gran o ja en certa repercussió, cal eixir del món de les falles. El món de les falles no és suficientment gran com per arribar a tindre un número de seguidors, si ens basem en eixa mètrica, tan important. Diguem, l'audiència o a qui baixes o qui està darrere de tots aquests números, evidentment hi ha una base molt important de les falles, que és la majoria, però sí que és veritat que hi ha tota una part de la societat valenciana, fonamentalment, i valenciano parlant, no és necessàriament, però sí que és cert que el fet de parlar valencià te situa en una òrbita o en una altra, que veuen a través de Malalt de Falles unes falles diferents, que és les falles que els agradaria veure o almenys que no han conegut. I sí que s'interessen des d'altres àmbits, inclús ja no a nivell nacional, sinó a nivell d'autonomia, a nivell d'Espanya i a nivell inclús europeu, gent per ahir que veu coses, que veu fotos, que al final la foto és indiferent a la llengua o al vídeo. Un vídeo d'una mascleta, el component de la llengua no el té. I te segueixen i esperen els teus vídeos i te diuen quan vas arribar a l'exposició del Ninot, quan vas a fer coses. I dius, te fa gràcia que des d'Holanda, com m'ha passat, que des d'Holanda s'interessen per l'exposició del Ninot. Pues sí, al final és una qüestió de creure's que tenim un producte molt, molt important, molt valuós, com són les falles, i que no cal tenir una visió provinciana, sinó una visió gran, ampla, des de la nostra cultura i des de les nostres senyes d'identitat, com pugui ser el valencià, per què no? I molt bé, parlar de Twitter, parlem també de YouTube, perquè has estat en YouTube, has comentat el poderío que té la imatge i com això supera barreres. El teu contingut de YouTube ha sigut molt variat, no? Uh-huh. I de fet, aquest estiu passat, abans de complir els 10 anys de Malalt de Falles, vas fer un experiment que era el de youtuber, fer la versió valenciana del Rubius i tot això. Mare de Déu, quina responsabilitat això de ser el Rubius, per favor. No, al final, com una vegada vaig iniciar el blog, el que vaig veure prèviament és que faltava algo. No hi havia un espai. I així és igual. En YouTube pues, no hi ha un youtuber, que és una figura ara molt de moda i que està molt guai i tal, que parlara de falles. Faltava.
Se va, haver, va fer algun experiment, un xic de silla, recorde, però com tot, aquestes coses són qüestió de constància, no? Qüestió de tirar una llavor i deixar que es faça. Vaig provar, vaig veure com hi havia, com funcionaria aquello. Vaig tenir molts dubtes, perquè al final ja fiques la teua cara i això té unes implicacions molt fortes. Ja no és anar darrere ficant fotos d'altres, sinó tu eres el que parles i és molt dur veure per algú. I també és cert que el públic de les falles és molt peculiar, no és un públic com pugui ser el públic d'un youtuber habitual, que pot ser un xaval adolescent o una xica adolescent d'un rang d'edat d'uns 10 o uns 20 i pico anys, sinó que les falles arriben a gent molt més major, molt més pues, jubilats, gent treballadora, no sé, molts pares, per exemple, podríem veure el vídeo de YouTube, que de fet sé que els han vist. I front a un plantejament inicial que volia ser de mostrar coses diferents o d'intentar fer inclús una guia de xarxes socials per a les comissions, se me'n va anar la mà, jo ho he de reconèixer, i en un moment que no era el millor, com era el moment postelectoral, vaig tindre opinions prou dures, meues, i que me les van fer arribar, i encara que no he tirat la idea al FEM, sí que tinc que replantejar-la, perquè no pense que siga positiu per a mi, ja no a nivell de la comunitat fallera. El fet de plantar-me la cara i dir coses tan certes moltes vegades com han sigut, perquè en l'anterior equip de Juntes de la Fallera me van dir coses molt, molt lletges, però que al final tot el que dic és cert, es pot comprovar. I, bueno, pues això, hi haurà que pagar-li una volta. Però penso que ho he dit moltes ocasions, que el vídeo és un àmbit que les falles el tenen per explotar i que haurien de fer-ho mirar per a la difusió, perquè al final vídeos com el de la UNESCO poden tenir una repercussió mundial si se saben manejar per els àmbits correctes. En certa manera, estem començant ja a acabar l'entrevista, però estem, si ens donem compte, en el punt d'inici, no? Estem analitzant un experiment que se fa quasi en 10 anys de Malalt de Falles, que és el del youtuber, i la conclusió que traiem és que les opinions molt dures no sempre senten bé. I resulta que quan comencem, que és en l'any 2006, el primer que veiem és que al segon post ja n'hi ha polèmica i que sempre el contingut a lo millor més analític, podríem dir que no sí. Tindria ni per què ser crític. El contingut més analític és el que més polseguera alça. Clar, la diferència, és un anàlisi molt correcte el que fas, però la diferència que n'hi ha és que en 2006 no me coneixia ni ma mare, a nivell de falles, ni ma mare sabia que jo feia això, i avui ja n'hi ha molta gent darrere. I quan dius algo, has de ser molt conscient de tota la repercussió que pot tindre i dels àmbits en els quals arriba. Sense anar més lluny, compartia un vídeo de la cavalcada famosa de les reines magues estes que ha de fer Ribó, i m'enterava que estava un president de Junta Central Faller antic, havia compartit el meu vídeo i llegir les coses, dius, mare de Déu, fins a on pot arribar els vídeos o les coses que fas. I veig la diferència. Per tant, ara sí que és veritat que continuo intentant experimentar, però en un pas més lent, perquè has de medir més el que n'hi ha darrere i tota la repercussió o la implicació que té el que dius i el que fas, que no és poca. No, però per exemple, recorde la batalla de les flors del passat juliol. La batalla de les flors del passat juliol, que era la primera de Joan Ribó i de Pere Fuset, i tu la vas retransmetre en una GoPro pujada sí. dalt d'una carrossa. Suposa que seria un favor que et farien... Sí, bueno, al final teixixes tants contactes a les falles que pues, bueno, tenia contacte amb l'artista que va fer la carrossa. Vaig demanar permís, evidentment, aquestes coses sense permís no se fan, a l'oficialitat. Me van coincidir sense ningú tipus de problema i bueno, pues és una cosa que ha funcionat molt bé. És un punt de vista mai vist, que és com des de la carrossa de la Fallera Major, ja veus tu, que a mi que m'interessa la Fallera Major, es veu la batalla de flors i és una cosa que m'ha agradat molt perquè se veia com era la interacció de la gent tirant les flors quan és una perspectiva que mai s'havia mostrat. I espera que aquestes falles encara hi ha coses que estic ahí pegant-li voltes d'on ficar la GoPro, que això és un filó per explotar. Molt bé, i comentaves que vas tindre la idea de parlar amb el responsable de fer la carrossa i simplement vas demanar permís a l'autoritat i te'l van donar el permís. Com diem, era la primera volta que en 20 anys el PP ja no estava al capdavant de Juntes de la Fallera, ja era un nou regidor, Pere Fuset. I com veus tu el canvi del període? Perquè, clar, són 20 anys de... diguem que la dreta regionalista ha tingut un model molt clar de falla i molt hegemònic, i és, podríem dir fins i tot la primera volta en 70-80 anys que en Junta Central Fallera hi ha un model alternatiu.
Sí, és una nova situació, hi ha molta expectació, perquè, clar, front als canvis, el món faller reacciona moltes vegades de manera negativa i s'està veient certes coses. I el que s'ha donat és un altre esperit, un altre aire a la festa. O almenys s'ha demostrat que el progrés i les falles no estan renyides. Això és un treball que només no ve solament d'ara, d'aquest moment, sinó hi ha un treball previ molt important de baixar aquest sector progressista de l'esquerra a les falles, als casals, perquè abans jo he parlat amb responsables polítics que estan actualment i això de xafar un casal, com he comentat abans, es costava. I hem aconseguit, entre molts, el fet de que hi hagi gent de la progressia que s'hagi assentat en casals fallers a menjar cacaus i tramussos, que és el més faller que puga haver. S'han donat compte de que les falles no són el que s'havia venut en un model de 20 anys, però sí que és cert que hi ha certes coses que eren innecessàries. Jo estic d'acord en certs actes, en certs gests, però hi ha altres que són que demostren un poquet un camí que no està clar, malgrat tot el treball que s'ha fet previ, des de la decisió del primer moment del nomenament del president de Junta Central Fallera, que personalment pense que és un error, ja no per les persones, sinó el model que s'estableix. Quan s'havia venut que Junta Central Fallera no havia d'estar gestionada per un polític, s'opta per un perfil molt polític, que és el de Pere Fuset, que és una persona que està molt destacada i ha tingut una llarga trajectòria en la política valenciana, i s'opta per aquest model. Podríem parlar llarg i tendido d'aquest procés, però bé. Però sí que és cert que hi ha altres coses que n'eren necessàries. Vull dir, jo no sóc un partidari de ficar la bandera d'Espanya per tots puestos, perquè a mi, no, sincerament, no me representa, i ho dic ben alt. Però sí que és veritat que saps que si lleves una bandera d'una assemblea fallera que encara no ha assimilat un canvi polític, pues al final saps que te vas a generar tota una sèrie de històries. Altres coses són artificials, vull dir, el tema de la llengua, el tema del canvi de l'assemblea de l'Ajuntament al Palau de la Música, vull dir, això és absurd. És que és fins i tot sentit comú. Sentit comú. Simplement és una manera de que hi havia que donar-li d'alguna manera des de la base, des d'una certa base rància, sí, vaig a dir-ho, rància, que a més és molt, molt identificable i molt ubicable, i, bueno, doncs tenen que buscar alguna excusa per a pegar, i no fan més que això, perquè al final, quan veus tot el treball que s'està fent, bueno, a nivell de dignificació de la falla, en el canvi de l'exposició Ninot, a nivell de donar el cartell de falles a una gent professional i que te pot donar una altra dimensió i tot, veus que les accions, diguem, en sentit comú, són bones. Ara bé, hi hauria que plantejar-se si hi ha que ficar-se en altres coses, entrar en el lodazal, en els xarcos, que no són necessaris. És pronte, encara no duem ni un any de govern en Junta Central Fallera en un altre signe polític, però penso que necessiten encara estabilitzar-se un poquet en el poder i veure, xafar un poquet més de base, sobretot els assessors, haurien de tornar a xafar la base, cosa que han oblidat quan fa anys enrere sí que baixaven i sí que tenen consciència de la importància. I això s'està un poquet oblidant, en la meva opinió. De tota manera, tinc entès que el president de la Junta Central Fallera, per estatut, ja havia de ser el regidor, sí o sí? Sí, això és cert. No, això, bueno, el regidor de festes no, havia de ser una persona... bueno, no ho tinc clar, però sí que és veritat que tenia que ser una persona de l'Ajuntament. No hi havia aquesta separació, sí. Que això és una de les batalles que n'hi ha. Jo tinc entès que és presidència ha anat l'alcalde, sí o sí, alcalde o alcaldessa, sí. I el president executiu o el president real havia de ser el regidor, tinc entès. Sí, de totes maneres, en aquest debat, que és el que diu Fuset per a justificar aquesta decisió del seu nomenament, se podia haver optat per un perfil més faller, o per regidors que estan actualment en l'Ajuntament i que tenen un perfil més faller i que saben totes les coses que passen per tindre les falles i tenen una xarxa més important de contactes o de saber desactivar certes polèmiques en certs moments. Perquè Fuset és faller, però Fuset és faller de recent. Sí, cosa, intermitent. Cosa que no estigui llevant-li ni legitimitat, ni validesa, ni res. Però sí que és veritat que en el món de les falles o coneixes molt bé totes les coses que n'hi ha per baix, que no són poques, o te trobes el que t'estàs trobant avui en dia. Bueno, va ser una decisió en el seu moment, penso que en la meva opinió equivocada, i esperem que en els anys que queden, una, s'explore el camí de la separació de Junta Central Fallera de l'Ajuntament, perquè és un camí
que s'ha d'explorar, que s'havia promès en el programa electoral i que ara se veu que costa un poquet més d'assumir-lo, perquè, clar, quan estàs en el poder és com que costa llevar-te ixe caramel. I, sobretot, se veja que la festa no està hipercontrolada com està actualment en molts aspectes per el poder polític, perquè això es queda lleig, perquè és el mateix que feia l'anterior govern i actualment jo pense que per por, i és una opinió molt personal, per por a no tindre control tots els elements, no se vol deixar cap corda solta per a que no se vagi res de les mans. Altra cosa és el tema de les polèmiques de les províncies, dels sectors de la dreta conservadora, del blaverisme, vull dir, això és una altra polèmica que això s'apagarà en el temps, perquè la societat està matant-ho a poc, i les falles al final tardaran més, com sempre, que arriben un pas per darrere, però arribaran. De tota manera, has dit, Juntes de la Fallera és un caramelet, clar, és un caramelet. En la nostra segona entrevista portarem a un dels assessors de la regidoria, i que si anaven a portar les falles a un solar, que si el tema de la bandera està, és clar, la polèmica de la bandera està llevar la bandera espanyola de la reunió de presidents, de l'Assemblea de Presidents. L'Assemblea de Presidents, però també està el tema de la polèmica de, si no m'equivoco, no és la bandera, l'himne en la proclamació de les Corts d'Honor, sí, bueno, que aquest himne no havia tingut lletra mai, o no havia tingut lletra en una dècada. Sí, en la preselecció de les Corts. Preselecció, sí. Al final són xorrades, són tonteries. El món faller conservador no ha acceptat el canvi, perquè li costa. Si el canvi normal li costa, el canvi polític ha sigut molt, molt dràstic. Hem passat de la dreta a dreta a l'esquerra nacionalista, valencianista, com vulguis dir-ho. Aleshores, el canvi ha sigut molt, molt brusc. Les polèmiques són de no llegir, de no voler veure la realitat. Les coses que s'han fet ara, pràcticament s'han fet. Els actes, el que és el nucli central dels actes, s'està fent idèntic, igual. Què passa? Que ara, pues, les províncies està actuant irresponsablement en una periodista que no té molta idea de lo que fa, no l'ha tingut abans i no la té ara, i li estan demanant que traga polèmiques sí o sí perquè les ha de traure. Perquè no n'hi ha base en totes les polèmiques que n'hi ha, simplement que n'hi ha una sèrie de voceros que se dediquen a projectar o a ampliar aquest missatge, però de base real de polèmiques en fonament n'hi ha poques, i que afecten als canvis profunds de les falles. Això que es diu que les falles s'han canviat ara a tope, no, és que, vull dir, ni les falles s'han anat dels barris, l'ofrena se va fer, per desgràcia, això és una opinió molt personal, i les mascletades se van a tirar totes, vull dir, si és que les falles no van a canviar tan radicalment com s'ha venut, ni molt menys. Hauríem de canviar més coses, això també t'ho dic. De fet, podríem dir que l'acte de proclamació dels fallers és el mateix, simplement que ara van poetes en el prestigi, no? Sí, al final, en lloc d'agafar i ficar a un ministre d'Assumptes Exteriors, pues fiques a un vicerrector de Cultura de la Universitat que ha sigut el primer o dels primers estudiosos de la festa i que ha prestigiat la festa de les falles a nivell universitari. Dius, bueno, pues el canvi objectivament és bo. I la polèmica està absurda de Carles Cano. Si és que Carles Cano ha anat per les comissions falleres fent de contacontes. Si és que quan va publicar el llibre de les falles l'any passat, totes les comissions estaven matant-se per tindre aquest llibre de falles. Jo vaig sortejar inclús llibres d'ell. Ara, a què ve això de oh, és que és català, tot xorrades i tonteries. O sigui, al final, quan me recorda la votació de l'Assemblea sobre el tema dels versos, no, és que votació aplastante. Si analitzes els números, el 30% de les comissions de València, mentira, el 30% dels presidents de les comissions de València varen votar a favor d'això. És que el 64 o el 65% de les comissions de València, i parles solament de l'àmbit de València, li importa res el tema de la llengua o el tema de les polèmiques estes. O sigui, al final el que li importa és viure la seva vida en el casal, que se plante falla, que no li toquen els nassos. Aixes polèmiques són artificials des d'un sector molt controlat per un determinat color polític i punto. I no hi ha més. I qui diga el contrari, mentix. Però bueno, com tot, ho diu uno i pareix que siga d'un color polític, però és que no. Realment analitzant les coses objectivament, no hi ha... Tot és molt, molt artificial, molt, molt impostat. I fora de l'àmbit faller se perceben aixes... Ja no dic ni com a real, se percep que existeixen aquestes espècies de polèmiques o directament n'hi arriben? És que ni llevat dels quatre de sempre, no llitges fora de l'àmbit faller les polèmiques, vull dir.
Jo no veig que la gent estigui parlant pel carrer, ostres, és que han llevat els versos de l'Orrat Penat en el llibre faller, vull dir. Al final les polèmiques de les falles se queden molt en les falles. En les falles no, en un micromón de les falles. La distància d'eixa gent, que per desgràcia ocupa càrrecs de responsabilitats en els òrgans representatius de la base fallera, la distància en la societat d'eixa gent és brutal. I se ho haurien de fer veure de que estan fent molt de mal a la imatge pública de les falles. I en uns anys, quan la gent veja que la societat va per un camí i les falles per un altre, diran, i què hem fet mal? Pues, xiquet, mira't un poquet cap a dins i mira totes les bobades que t'has dedicat en lloc de projectar tot el que hi ha positiu en les falles, que n'hi ha molt. I tens, solament hem de dedicar-te a projectar les coses positives de les falles, ja tindries faena. Deixa de xorrades i de banderetes i de tal, que ja la batalla de València ja se va quedar fa 40 anys. Molt bé, doncs si vols, en aquesta reflexió acabem el nostre programa d'avui i res, convidem els nostres oients a continuar sintonitzant-los en les properes entrevistes que farem a la represa. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.